1.300 joves es preparen ja al nou campus de la Universitat Catòlica de València. Estudien ciències de l'esport en un campus de més de 2.000 metres quadrats. Un poliesportiu amb capacitat per a 2.000 persones, dos gimnasos, 24 aules o tres laboratoris són algunes de les instal·lacions que alberga un modern edifici, exemple de sostenibilitat i accessibilitat. Segons el president Fabra, un nou fruit de la col·laboració entre la iniciativa pública i privada que garantirà la llibertat d'educació i el futur dels joves valencians. L'alcaldessa de Torrent ha aprofitat aquest acte per anunciar que la localitat rebrà el Premi Reina Sofia a l'accessibilitat.